El cas de la paperera Sant Jorge és el clar cas d'especulació i de connivència i de mostra més evident de com s'ha funcionat els darrers anys a l'estat espanyol, però sobretot al País Valencià. Iniciativa és un clar exemple de com s'actuava i de com s'especulava en el territori. El cas de la paperera Sant Jorge és més sagnant que tots els casos que hem tingut amb anterioritat, perquè no solament se va planificar un pla un PAI en esta zona, en el que coneguem tots com l'antiga paperera, on estava la fàbrica, sinó que a més es va produir la recalificació del terreny, que sols es va beneficiar, ho ha dit el propi acord, era un únic propietari, una única empresa que va comprar a les antigues propietàries, que eren empreses dedicades al paper i que anaven a rehabilitar la zona. El pelotasso era redó, perquè aquesta gent després de comprar va obtindre una hipoteca sobre els terrenys i mai més es va saber d'ells. Davant de la possibilitat de fer una iniciativa, que era la de crear llocs de treball, es va optar per el guanyar diners fàcils, canviar-li l'ús residencial, una empresa domiciliada en la pedania de la Torre de Lloris que no tenia ni personal ni béns, és que m'agrada recordar-ho perquè som d'oblidar fàcil, una empresa que s'havia constituït, que no tenia ni capital, que s'havia constituït feia escassos mesos, comprava uns terrenys, feia una hipoteca i no feia absolutament res, però havia generat un increment i un guany de diners espectacular. Si n'hi ha una prova del que és una especulació i del que mai ha de fer un polític, esta és la paperera Sant Jorge. És dir obertament, no m'importa la creació de llocs de treball, no m'importa que vinga una empresa així a muntar una fàbrica de paper, no m'importa això en absolut, perquè jo he vingut així a enriquir-me i a enriquir els meus amics. Ixa és el PAI paperera Sant Jorge. Evitar que aquestes situacions es tornen a repetir crec que és una responsabilitat de tots els que estem així, perquè actuacions d'aquest tipus no beneficiaven absolutament a ningú més que els que participaven en el negoci, que evidentment comptaven amb la connivència de l'equip de govern anterior, que no hi ha més prova que veure com han anat desenvolupant-se els fets i com van desenvolupant-se els fets no solament polítics sinó també judicials.